La Generalitat ha paralitzat la rehabilitació de l'escola Bressol, la Font del Rieral. El Departament de Cultura ho ha notificat oficialment a l'Ajuntament aquest vespre, en una decisió polèmica i sorprenent. La Direcció General de Patrimoni ha enviat un burofax al consistori en el que ordena aturar la reforma perquè en un dels patis de l'ala sud s'hi han localitzat restes del que podria ser un jaciment ibèric. Es tractaria d'un poblat laietà, similar al de Puiggraciós, que dataria del segle III abans de Crist. Nosaltres l'altre dia, fent les obres de l'escola Bressol, aixecant unes pedres del pati, van trobar com una, bueno, que semblava com unes restes. A partir d'aquí, el Departament de Cultura se'ns ha posat en contacte amb nosaltres a nivell municipal i la sorpresa que hem tingut és que a dia d'avui hem tingut de paralitzar totes les obres de la reforma de la Font del Rieral perquè sembla que a sota hi ha com unes restes arqueològiques. Això és un problema perquè, primera, pel retard, però més enllà del retard es plantegen fins i tot de poder enderrocar un mòdul perquè hi ha la possibilitat que sota hi hagi com un poblat ibèric. Llavors, vist això, doncs estem sorpresos i bé, des de l'Ajuntament molt preocupats perquè bueno, hem fet una gran inversió i que ara estigui aturada, doncs, bueno, és un problema molt gran, crec que, bueno, a nivell de la situació actual. L'Ajuntament ha anunciat que recorrerà la decisió de la Generalitat. L'aturada de les obres es produeix quan ja s'havia completat la impermeabilització de la coberta. Els treballs s'havien de reprendre després de vacances, precisament als patis on s'han trobat les restes del poblat ibèric. Aquest seria el segon assentament d'aquest tipus que es documenta a Santa Eulàlia. El primer es troba al Pla de Mas Mitjans, en una petita carena sobre el torrent de la Font d'Abril. Fa 70 anys s'hi van localitzar diverses sitges i restes de parets.